Quan em van demanar de fer aquesta exposició fa cosa d'un parell d'anys i tal, em va venir a parar a les mans una pàgina de la portada de La Vanguardia del dia que vaig néixer jo, que és una imatge de la Terra vista des de la càpsula Apolo. Vaig trobar molt interessant que el dia que vaig néixer jo apareixés una imatge a la portada que finalment és una imatge que jo he dibuixat durant molt de temps, no? Sense saber-ho. Vull dir, aquesta coincidència em va fer pensar que potser era el moment de celebrar, de fer una mena de celebració, no? Per això l'exposició es titula 16.000 dies al terrat, que són 16.000 dies, són els dies de vida que jo tinc quan inauguro aquesta exposició, no? És a dir, fins aquí hem arribat a dia d'avui. A partir de demà ja en parlarem, no? Hi ha moments d'aquests de la infància que recordo com a mi inquietud, no? Això parlo del dibuix d'un pollet, quan tenia 6 anys, no? Tinc una sensació de que descobria moltes coses fent allò, fent aquell pollet. Al principi d'un pintar o d'intentar fer alguna cosa és un moment terrible, perquè és que no saps ni on vas, ni on vols anar, ni què és, ni com funciona, ni res, no? I trobo que és... O tinc un record com certament una mica angoixant, no? O sigui, després d'aquest primer pas de la pintura, jo penso que després és molt gratificant la pintura. Pintar és un camí per al que corre, no? Anant i venint, vull dir, escapant-te, fugint o tornant, no? El que m'agrada de la pintura també és que és molt simple, que necessites molt poques coses, però... I és molt lent, el procés de la pintura és molt lent. També m'agrada això, de la pintura, que és molt lenta. Que permet passar molt de temps pensant i fent. Això m'agrada. Hi ha un punt d'enamorament, també. Comences i hi ha tota aquesta inquietud de cap on anirà tot allò, no? Aquest diàleg. I ja està, i pot ser que hi hagi un moment que s'ha acabat ja. De vegades és ella, i de vegades sóc jo, que no puc més. Però per això és maco, també, perquè al final el que has de guardar és l'experiència d'allò. La cosa en si... Tornem allò, i al final no és res, la pintura. A mi el que m'agrada de la pintura és que és la cosa més inútil que hi ha. No? Realment no serveix per res, la pintura, no? I a vegades serveix per molt, precisament perquè no serveix per res, no? I això és impressionant, perquè et dona un marge de llibertat brutal. Aquesta sensació de que estàs fent una cosa que... Bueno, que el món continua, la facis o no la facis, no? És fantàstica. O sigui, quan les coses tenen una definició molt clara de per què serveixen, home, també està bé, perquè les utilitzem, però no ho sé, tot ja va com massa medit, no? És que cada cop penso que precisament tot allò que no serveix per res és el més important de tot. Em llevo d'hora cada dia i la meva vida passa al taller. De fet, és que estic aquí, passo les hores aquí, no? Però necessito aquesta rutina i estic tot el dia, vull dir que veig sortir el sol i veig com se'n va. Però sí, penso que és necessari aquest... Per mi és necessari el rigor aquest de treball. O sigui, aquesta constància, aquesta... És més, quan en determinats moments, per un motiu o un altre, pinto poc o no pinto, si ha passat cert temps, quan tornes a reprendre el treball és també molt dur. Passes uns quants dies que allà no surt res, no?
Però vaja, t'has de mantenir allà en aquest rigor, no? I el que han passat aquests primers dies, llavors el fil aquest ja has tornat així, adequadament, no? Hi ha un tema que de vegades m'inquieta respecte al pintar, que és que la pintura al final és un acte molt solitari. I una vegada surt, jo mai sé finalment quina repercussió té això amb algú altre. Si, mai saps si algú s'ho mira. O si algú que vol dialogar amb allò, no? Tot això és molt visible amb la major part de les arts i amb la pintura, malauradament, no. Quan fas una exposició mai saps si això ho ha vist 10 persones o 10.000. Si hi ha una persona que ha pogut conversar amb aquelles obres o no n'hi ha hagut ni una. No saps mai res, no? I això et fa, a mi em fa sentir molt sol, de veritat. Perquè és això. Es fa, es mostra i no ho sé, mai saps si aquí s'ha acabat el procés o hi ha un procés engegat. Això sí, és inquietant, és el que més m'emprenya de la pintura. Hi ha una sèrie d'elements, una sèrie d'imatges de les coses, o de la manera de veure les coses, i jo penso que això ja és l'ingredient inspiratiu, és a dir, això es va desplegant. I curiosament, a través de la pintura he acabat mirant molt el cel, per exemple. M'agrada molt mirar el cel. M'agrada aquesta sensació d'estar veient com passa el temps, no? A partir d'aquí vas veient com es construeix tot, com es construeix el gran paisatge, la petita pedra. El que he procurat sempre és que no apareixi mai ni la figura humana, perquè no m'interessa tant. Quan apareix la figura allà al mig, tot es torna més fàcil, no? Suposo perquè ens veiem identificats. Però jo penso que tinc ganes de veure'm identificat amb una pedra, o amb una muntanya, o un núvol d'aquests que passen, no? En aquest món tan saturat d'imatges en el que estem, fa que l'acte de veure pintura sigui generalment molt ràpid. I la pintura, en un acte molt ràpid, no apareix per enlloc. Al final, la mirada de la pintura és tan supèrflua que, per tots, inclús per... Jo reconec que miro molta pintura supèrfluament, no? D'altra no, però vaja. Si la pintura s'hi ha d'entrar molt a poc, quanta més dificultat tinc la pintura per entrar, jo penso que en el fons més anirem a trobar al final, no? Jo tinc un referent bàsic que he tingut sempre i que no m'ha abandonat mai d'artista, que és el Miró. Per mi és el més gran artista del segle XX. Crec que passaran molts anys en els que encara sentirem el registre d'allà on hi va coses del seu treball. Cosa que ja no passa en Picasso, penso que ja... Picasso és mort, jo crec, Miró no és mort. Miró segueix molt viu. I sempre que l'he anat descobrint o sempre que l'he anat trobant i tal, m'ha acabat aportant moltes coses. No necessàriament perquè la meva pintura s'hi sembli. Tot i que, bueno, escolta, també he acabat treballant això amb referents de branquetes i de processos de dibuix, que al final tampoc estan tan lluny, no? Però al final tot està molt a prop. Al final, quan veus el fil de tot el treball que has anat fotent en 30 anys, veus que hi ha una línia... Hòstia, que no la desfas ni a tiros, no? Vull dir que està allà des del principi. Al final, quan mires aquelles pintures anteriors i les pintures posteriors i tal, hi ha un fil de discurs allà que és bastant evident, no? Jo faig això i ja està. A partir d'aquí, si algú vol fer alguna cosa d'això, doncs fantàstic. I si no hi ha d'haver-hi mai cap espectador, doncs
Serà molt frustrant, però bueno, no quedarà més remei que acceptar-ho, no?